6 gats. Recollits del carrer, Entre clínica i això, i casa meva, en total tinc 52 gats. Tots recollits al carrer, correcte. i es penses diguem, dels teus diners. Sí, aquests gats estaven al carrer i a més corrien a perill perquè estaven a zones que anaven a construir i aleshores es tenien que treure. I va ser per això que vaig pensar en fer aquest invent. Mengen aquests gats diàriament. Ho has calculat? A la setmana. A la setmana són 2 sacs de 15 quilos. Més les llaunes de carn. Una llauna per gat. I això també surt de la teva butxaca? Sí, senyor. Ara m'està ajudant la Dolors per això. Això vol dir que et gastes quan et gastes al mes? Fent números. Abans, com les donava pinso de gamma alta i llaunes també de gamma alta, més la malta, més les pipetes, uns 1.500 euros mensuals. 1.500 euros mensuals? Sí, no, esclar, és que... Déu-n'hi-do. Sí. I ara què passa, ara? No els hi podràs donar de gamma alta, per què? Perquè he perdut la feina, ara he trobat una altra, però només són 3 dies a la setmana i no alcanço. Tindré la sort de conèixer a la Lluïsa Oller, que és la fundadora de Viver de Bell-lloc, i va ser la que em va cedir el terreny per poder fer aquesta infraestructura i poder posar tots aquests animals. La infraestructura te l'has feta tu? Sí. O sigui, amb les teves mans? Amb els meus diners, no. Els No teus tinc diners. tant coneixements. Vaig dissenyar el projecte, això sí, però no sé pas fer herrero. Sempre has tingut tanta estima pels gats? Pues la veritat és que per tots els animals. Gats, gossos, rucs, mira el paté com queda, tota la fauna. Quantes hores dediques normalment diàriament? 5 hores diàries. 5 hores diàries? Sí, unes 2 pel dematí i unes 2 i mitja, 3 per la nit, cada dia, de dilluns a diumenge. No n'hi ha vacances, eh? Molt bé, doncs vinga, donem una volta. Sí, això és la Tavella, que és del Viver de Bell-lloc. I aquí treballen xavals que tenen discapacitat i estan en risc d'exclusió social. Sí, treballen a nivell ecològic, o sigui, tot el que cultivem aquí és ecològic i també les gallines que tenen també són ecològiques i són gallines ponedores. Aquests xavals, si no tinguessin feina aquí, estarien al carrer i seria gairebé impossible que trobessin feina. Aleshores, l'oportunitat que a mi em van donar al tindre aquests animals aquí també va ser poder interactuar amb ells i hem fet cursets. Per exemple, vaig estar durant un any donant-los un curs d'ofimàtica. Van aprendre una mica a desenvolupar documents en Word, a tindre una compte per e-mail, a enviar-se e-mails, a xatejar una mica, a entrar a l'internet, cosetes d'aquest tipus, i per ells les va servir molt perquè ara tots estan comunicats per Facebook i per e-mail i a mi també me va servir molt aquesta experiència perquè va ser un any molt difícil. Clínica, on estan els nens que estan malalts i els mimats, perquè són molt vellets o tenen algun problema de creixement i aleshores aquí a l'hivern fa molt de fred i a fora al carrer no subsistirien. Aleshores els tinc que tindre aquí a dintre amb calefacció i amb molts de cuidados, perquè aquí encara la neteja és més important. Se la va trobar a la seva urbanització sense xip, amb una pneumonia increïble i amb la pota de darrere trencada. I amb nusos al pèl, amb necrosi...
colònia tu no la pots barrejar amb una altra colònia perquè no s'accepten, perquè els gats són molt territorials, són com els tigres o els lleons. Aleshores ells volen el seu territori. I l'única manera que podríem arribar a mesclar una colònia amb l'altra és fent intercanvi de pipis durant molt temps perquè aleshores ells identifiquin l'olor. Però aquí no m'he viscut amb la necessitat de fer-lo, la veritat. O sigui, he pogut respectar la individualitat o les colònies de cada grup. I quantes colònies n'hi ha? 10. I a més en tens de malalts, que aquests no es poden posar amb els altres, esclar. Sí, clar, la colònia que tinc que tenen leucèmia no els puc barrejar amb els altres, perquè aleshores, bueno, es contagien. Es podrien emmalaltir tots, esclar. Tots tenen leucèmia, però la leucèmia és una malaltia que la pots controlar. Dona molta feina i són animals molt delicats, però no és necessari el sacrifici. Tens que anar en compte que no estiguin en contacte amb altres gats, però amb tractament homeopàtic i també amb al·lopatia, concretament amb vitamina B12, pots anar pujant glòbuls vermells i pots anar controlant l'enfermetat. Aleshores, és qüestió d'inversió. Se té que posar pipetes o frontline. Això, les pipetes les posem aquí cada 15 dies perquè estem en una zona que està ple de puces i de paparres. Del camp. Si aquests gats estiguessin a casa, aleshores amb una pipeta cada 2-3 mesos n'hi hauria de sobres. Desgraciadament aquí guanyem llibertat, però tenim que treballar una mica més amb el que és la profilaxis de la neteja. Després se li tenen que netejar orelles perquè n'hi ha molts àcars. Aquí no podem estar amb una aspiradora com a casa tot el dia. I aleshores raspall. Els tens que raspallar per treure'ls el pèl, perquè també en aquest temps concretament comencen ells a fer la muda. Aquests gats en estat salvatge, com estan aquí, a l'hivern tenen el pèl i estan tots preciosos, però a l'estiu i si no raspalles se traguen tots aquests pèls i se les fa una bola a l'estómac. Aleshores, per evitar això, també se les dona malta, una miqueta de malta cada dia amb el menjar i ja. Aquest espai serveix també perquè venen col·legis, venen nens per aprendre el que és primer el respecte per la natura i els animals i després també les ensenyem totes les feines que fem aquí a la finca. Lògicament aquest espai és un dels favorits dels nanos perquè mai havien vist una cosa així i els gats també són molt sociables i serveix també una mica com la nostra imatge, no? Lògicament, amb ells aprens, però vaig tindre que estudiar. Vaig estudiar concretament homeopatia i després també clínica veterinària
per poder manegar aquest recinte, perquè aquest recinte o tens coneixements o se te moren els animals, perquè pensa que quan ve una persona amb grip, algo tan simple com això, si deixes que la persona s'acosti, aleshores se te posa malalt un gat, se t'encomanen tots, que és el perill que tenim aquí. Aleshores, sempre, quan ve una persona amb grip, li tens que demanar, sisplau, que no s'acosti als animals per evitar precisament perquè una colònia que se posa malalta... La satisfacció de veure que l'he fet bé a uns animals que estaven abandonats al carrer. Amb això ja em sento pagada. Et sents motivada per fer tot això? Sí, sí. Tot el que sigui poder ajudar animals que necessiten, que estan desprotegits, per mi ja és la major compensació. O sigui, has fet d'aquesta feina una fita molt important a la teva vida, doncs. Sí, considero que la meva germana, aquest projecte, Elizabeth Garden, va néixer perquè la meva germana era una apassionada dels animals. I la meva germana tenia un gatet, aquest gatet, desgraciadament la van atropellar, i 2 anys més tard la meva germana va morir. Aleshores, quan ella va morir, li vaig dir que algun dia, si podia, desenvoluparia un projecte d'aquest tipus i va arribar el moment en què ho vaig poder dur a terme i aquí està, per ella i per mi.